És un honor, un orgull, un plaer, una immensa satisfacció estar així, justament en el moment de la majoria d'edat d'aquest important i prestigiós premi que tan gran paper ha fet per la difusió de la cultura popular valenciana. Guanyar el Premi Bernat Capó és un estímul i un impuls molt gran per a seguir treballant, investigant i escrivint. És a dir, per a fer un camí amb passió, il·lusió i esforç. Aquesta obra, l'objectiu és mostrar, com ja he dit, un dels balls de la festivitat de la Mare de Déu de la Salut d'Algemesí, que la majoria dels balls són totalment desconeguts, ja que aquesta sol identificar-se amb la Muixeranga, essent la festa de la Muixeranga, Algemesí i la Muixeranga, el Museu de la Muixeranga, però aquesta celebració no consisteix únicament en aquest ball. He d'agrair també a tota la gent, a les persones que desinteressadament i apassionadament han compartit records, vivències i m'han contat 1000 anècdotes, algunes d'elles molt divertides, i que sense aquestes persones no hauria estat possible aquest premi ni que jo estigués així avui. També he d'agrair al Museu València de la Festa pel suport i els ànims, a Julio Blasco per acudir avui en representació d'aquesta institució i, com no, a la meva família, a mon pare, a ma mare, al meu germà que no ha pogut acudir, i és tanta l'emoció que tinc que no sé ja què dir. Moltes gràcies a tots i a totes i ens veiem